Aquest llibre parla de CILES, un acrònim que segur no coneixeu encara, però que espero que conegueu ben aviat. La E d'espais, perquè us dona pistes sobre com organitzar-los. La C de ciència, per deixar clar que la ciència és a tot arreu i que els infants s'acosten al coneixement científic des del néixer. La I d'inclusió, perquè parlem de contextos afavoridors a la inclusió, però alerta tenint en compte determinats paràmetres. La L i la E de lliure elecció, perquè us donem pistes per acostar la ciència des d'aquesta organització on els infants escullen lliurement el temps d'estada i l'acció sobre propostes i materials. En el llibre trobareu idees i reflexions sobre criteris de creació d'espais i propostes, pistes per a la seva avaluació, recursos per assegurar un espai basat en l'equitat i sense estereotips de gènere, propostes d'alguns espais monogràfics sobre la llum, l'espai a l'aire lliure, les barreges o una aula de ciència al 03. Finalment trobareu 2 capítols per ressaltar el paper més que rellevant de les mestres en aquesta organització. Hem escrit el llibre pensant en vosaltres, mestres i educadores, persones amb poc temps i molta il·lusió, per ajudar-vos a donar sentit als espais d'aprenentatge i alliberar les pors cap a una disciplina, la ciència, que en realitat és molt atractiva i molt propera. Una disciplina que senzillament pretén intervenir en el món per entendre millor com funciona. Hem reunit persones molt diverses per escriure aquest llibre amb l'objectiu d'assegurar-ne la riquesa. Estem segures que en gaudireu, alhora que us serà de molta ajuda.